Per la seva contribució al desenvolupament de la consciència ciutadana i els valors cívics, 25 entitats i ciutadans de Barcelona han estat guardonats amb les medalles d'honor de la ciutat. Entre els premiats, la Fundació Jordi Sierra i Fabra, l'Associació Arca de Noé o l'Ateneu Popular de Nou Barris, que han estat els encarregats de parlar en nom de tots els premiats, destacant la trajectòria d'un equipament nascut de la lluita veïnal. L'Ateneu és apropiació i reapropiació col·lectiva de recursos de tothom, com a forma de resistència davant de la mercantilització i la privatització dels espais de la ciutat. Hem estat capaços de lligar festa i reivindicació per continuar construint un nou barris socialment més just i culturalment més viu. Companyes i companys del moviment veïnal, som el vostre aliat, però per avançar necessitem també, inclús sobretot, de la vostra crítica, de la vostra exigència, de la vostra força mobilitzadora. Només així farem de Barcelona una ciutat que realment sigui millor per tots i totes. Les medalles d'honor les proposen el ple municipal i els consells dels districtes. Els premiats procedeixen de tots els àmbits i fomenten valors com la difusió de la cultura, la lluita veïnal o la recuperació de la memòria històrica, però tots ells destaquen pel seu compromís amb Barcelona.